otra cançó que està també en Isidre Marcianes. Una cançó que va ser per a una obra de teatre en què participava un actor, músic, es deia Poseu de les Cimeres, del mallorquí Pep Tosar, i que anava al voltant, curiós, del mallorquí, que anava al que va ser l'Eix, era Frankfurt, i el tio Medet tenia que llegir un text d'estellers i ell fes una transcripció fonètica al valencià i que la mare que la parita sempre feia. No la vaig fer, doncs ara ells se mengen les herbes i totes aquestes coses. I això ja el tio aquell d'allò que té se queda i me toca un dia per telèfon, tu no participaries, dic jo m'apunta el bombardeig que faça falta. El total que fem una obra de teatre resulta que és... Pues resulta que este xic feu tota la seva carrera en l'Institut del Teatre en textos castellers. Flipa, un senyor de teatre. També passa amb els americans, eh? ara estudien molt i investiguen molt al senyor Estelles. Total, que vaig fer, em van encomanar fer unes cançons i una de les cançons que vam fer és la cançó de la Rosa de Papel, un poema que va dedicar el tio Vicent a José Martí, el revolucionari cubà. València, la junta de Feliu, així que reclamem en Lídia Feliu, que va ser una cavalleta. Però li falta... A veure, Lídia. Com veureu, hem anat traficant cançons, instruments, músics, hi ha gent que al·lucina, eh? La història aquesta que passa així en el País Valencià, entre els músics i tal, per la mare que és molt petit, que és real, que no són poses, ni són... El millor que s'ha de ser underground, d'obligar-te a viure, a tindre unes institucions que més bé són bons amics, són consells, i bueno, doncs te busques la vida i vas fent-te fort, els uns als altres, o fent pinyeta i paleteta, eh? I, no? I anem a indicar. El que fa fa falta. La gent que va per fora, no s'ho acaba de creure, i és... Mira, la veu, la veu, la veu, la veu. Què tal? Per tu seguir? Com tal? Una rosa de papel.
Vespres.